La Fiscalia Superior de Catalunya ha demanat aquest dimarts al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya que s'investigui l'exconseller de Presidència i actual diputat al Congrés, Francesc Homs, en la causa del procés participatiu del passat 9-N. El Ministeri Públic veu indicis de delicte en la relació de l'aleshores portaveu del govern amb el sistema informàtic utilitzat per la votació. El Tribunal Superior hauria de fer un informe raonat i, si veu que hi ha indicis, hauria de traslladar-lo al Tribunal Suprem juntament amb aquesta part de la causa o tota sencera, ja que el Tribunal Suprem és l'encarregat d'enjudiciar els casos relacionats amb diputats al Congrés. En la causa segueixen imputats pels delictes de desobediència, prevaricació i malversació de fons públics l'expresident de la Generalitat, Artur Mas, l'exvicepresidenta, Joana Ortega, i l'exconsellera d'Ensenyament, Irene Rigau. En el seu escrit de 9 pàgines, els fiscals que porten directament el cas, Emilio Sánchez Ullet i Francisco Bañeres, repassen tota la instrucció feta fins ara amb els indicis que pesen contra Mas, Ortega i Rigau, com la cessió de col·legis públics o l'aportació de material, a través, per exemple, d'empreses privades contractades per poder organitzar les votacions. Segons els fiscals, Homs va tenir un comportament conscient i intencionat d'indubtable transcendència perquè tots els preparatius seguissin endavant, malgrat la prohibició del Tribunal Constitucional el 4 de novembre. En roda de premsa al Congrés, Homs es va mostrar sorprès que el fiscal actuï de cop 14 mesos després i recorda que els vots de Democràcia i Llibertat poden ser determinats a Madrid. Ahora, de bote pronto, la Fiscalía haya descubierto que yo estaba implicado en aquello. Me parece una notición, ya me van a permitir un poco la ironía, ¿verdad? Y como que yo no creo en las casualidades, ¿no? Ni, digamos, ni que las cosas caen así por, digamos, como si cayeran del cielo, pues yo aquí veo una causa-efecto que es bastante evidente y bastante lógica, ¿no? Yo soy el portavoz de un grupo parlamentario, pues que en según qué circunstancias, en ese proceso de inicio de legislatura y de investidura, pues sus votos son determinantes, en según qué contexto, ¿verdad? Ahora, de sopetón, la Fiscalía le parezca que yo tenga en eso responsabilidades, evidentemente que las tuve. Y lo hicimos todo legal. Pero ¿por qué ahora la Fiscalía, que todos sabemos que está, y en ese tema de forma evidentísima, está subordinada al interés político? Y en esa lógica, digamos, de dependencia política, y además de dependencia política partidista, pues yo sitúo un poco la decisión que hoy hemos conocido por parte de la Fiscalía, porque si no, no me lo explico, insisto, porque hace 14 meses y que era de sobra conocido que yo estaba implicado en el 9-N, porque además formaba parte de mis responsabilidades. Així, en les últimes setmanes, s'han portat a la causa unes cartes intercanviades entre T-Systems i la Generalitat, en les quals l'empresa informàtica preguntava al Centre de Telecomunicacions i Tecnologies de la Informació, encarregat de la part informàtica del procés, el 4 de novembre mateix, si havien de seguir endavant amb el contracte. Tres dies després, el govern li va respondre mitjançant una carta signada per Homs com a màxim responsable dels serveis jurídics de la Generalitat, on es deia a l'empresa que seguissin endavant perquè la resolució del Tribunal Constitucional no l'afectava. També deia que havien pres la decisió després d'informes jurídics interns i externs. A més, alertava a l'empresa de les possibles conseqüències legals si incomplia el contracte. Vic Capital de la Cultura 2016 enceta aquest febrer amb la inauguració de 6 exposicions fotogràfiques i la posada en marxa de l'Arxiu de la Memòria Històrica Fotogràfica. El febrer és el mes dedicat a la fotografia. La programació de Vic CC acull una quinzena d'exposicions. Les 6 primeres s'inauguren aquesta setmana. Des del primer dia de febrer s'ha posat en marxa a la Farinera la recollida de fotografies antigues. Al llarg de tot el mes de febrer, a partir de l'aportació de veïns i veïnes, s'aniran recollint i digitalitzant totes aquelles fotografies antigues que expliquen en imatges la ciutat de Vic. Amb les fotografies digitalitzades es crearà l'Arxiu de la Memòria Històrica Fotogràfica de Vic.
que permetrà la recopilació i la classificació de tot aquell material fotogràfic elaborat des d'inicis de la fotografia i fins a l'aparició del material digital. Els punts de digitalització s'ubiquen a la Farinera i als centres cívics durant les tardes del mes de febrer. Podeu consultar les dates a la web de Vic Capital de la Cultura. Precisament aquest dimarts ja es va inaugurar una de les exposicions, concretament la del Col·legi d'Arquitectes a la Delegació d'Osona. Es tracta de la mostra Català Roca Retrats, Francesc Català Roca, Valls 1922, Barcelona 1998. A través de diferents fotografies se'ns parla d'aquesta figura cabdal en la història de la fotografia contemporània i una de les personalitats més importants de l'art català de postguerra, considerat com a pioner i renovador de la fotografia documental i del reportatge gràfic al nostre país durant els anys 50 i 60. En Català Roca estem parlant d'un gran fotògraf, segurament un dels millors de català i espanyol europeu, diguem així, i esclar, estem parlant d'aquestes fotografies, que tinguem en compte que això estem parlant de l'any 50 i poc. Són fotografies de fa 60 anys. Estem parlant de que mentre això passava a Catalunya, a fora de Catalunya hi havia un Cartier-Bresson o hi havia un Doisneau. Estem parlant d'alta gamma, per tant, aquestes fotografies tenen 60 anys, però, repeteixo, segueixen aguantant-se, segueixen sent un referent, segueixen... Jo crec que es van convertir en les primeres fotografies modernes. Es poden veure retrats de personatges cèlebres com Joan Miró, Salvador Dalí, Josep Llorenç Artigas, Antoni Tàpies, entre d'altres. Podrem veure la doble dimensió del fotògraf, la de fotoperiodista proper a les imatges populars i la vida quotidiana als carrers de Barcelona i Madrid. Ha deixat imatges, fotoreportatges de la postguerra i, per tant, ha retratat personatges comuns, desconeguts, junt amb personatges famosos i molt importants per a la nostra cultura. Salvador Dalí, Pla, Miró, entre d'altres. Per tant, són personatges que culturalment són molt potents. Aquesta exposició s'emmarca aquí, però n'hi ha moltes d'altres en tota la ciutat, el Seminari, el Mil·lenari, a l'Escola d'Arts i Oficis, diferents edificis que ara no em vull descuidar perquè n'hi ha un reguitzell, que per tant serà interessant poder seguir totes aquestes exposicions a la sala d'exposicions del Carme, que anireu trobant durant tot aquest mes de febrer a nivell de la ciutat de Vic. Aquest dijous s'inaugura a través del mirall la fotografia del dibuix a la realitat virtual al Museu de la Pell, una exposició que mostra d'una forma pedagògica i interactiva un recorregut per la història de la fotografia. Aquesta mateixa setmana també s'inaugura Artist Drive San Francisco d'Esther Molera, nascuda a Vic l'any 1988, és graduada en fotografia i creació digital. La Galeria El Carme de Vic inaugura aquest divendres l'exposició Fotomàgia, una mostra col·lectiva dels fotògrafs que habitualment exposen a la galeria. A l'Indià podreu veure Diumenges de Carreres del fotògraf Roger Sala, una mostra de l'evolució del món de les curses a casa nostra. I no us perdeu la mostra Cúbic, que s'inaugura aquest dissabte a la plaça de Santa Anna a la tarda. És el resultat de la convocatòria adreçada a fotògrafs osonencs. Les fotografies exposades en cubs de gran format mostren la cultura catalana en el sentit més ampli, des de la més popular, festiva i folklòrica, fins a la més innovadora i contemporània. Els cubs estaran per la ciutat fins al mes de març en diferents emplaçaments. Trobareu més informació sobre la seva situació a www.viccc2016.cat. També em dediquen els propers dies, s'estrenaran altres mostres fotogràfiques. Revolució silenciosa, de Maite Munyana, Patrimoni de Xevi Vilaregut, 9 quilòmetres de Mar Senyer, Xesco Jiménez, fotògraf de la llum, i Vic Nord, una mirada al passat. Acabarem dient que l'Ajuntament de Vic i l'Obra Social La Caixa han signat un conveni de col·laboració a motiu de Vic Capital de la Cultura Catalana 2016. L'Obra Social La Caixa aporta 100.000 euros a Vic CC 2016 i esdevé d'aquesta manera el col·laborador principal de l'esdeveniment. Els arquitectes o així, potser a vegades hi això mateix, no? I ara parlàvem abans de començar... El Centre d'Estudis dels Rius Mediterranis Museu del Ter ha dut a terme l'avaluació de l'estat ecològic dels rius i rieres de la comarca d'Osona. El 2015 s'han estudiat un total de 22 trams fluvials dels termes municipals de Vic, Manlleu, les Masies de Voltregà, Torelló, Taradell, Sant Quirze de Besora, Sant Pere de Torelló, Roda de Ter, Vilanova de Sau, Tavertet, Rupit i Santa Eulàlia de Riu Primer. Tots es van mostrejar com a mínim a la primavera. Aquest estudi comporta mesurar el cabal i determinar la qualitat de l'hàbitat fluvial i el bosc de ribera, la qualitat fisioquímica i la qualitat biològica de l'aigua fent servir els macroinvertebrats aquàtics, escarabats, cargolins d'aigua, sabaters, cuques de caspa, entre d'altres animalons, com a indicadors de qualitat.
Resumidament, el conjunt de rius i rieres de la comarca d'Osona el 2015 encara mantenen una bona qualitat biològica. No obstant això, l'any 2015 i sobretot els rius Guirri, Rimentol i Mader, que circulen en bona part per la plana agrícola, la quantitat fisioquímica es manté baixa i els nivells de contaminants i especialment els nutrients, com nitrogen i fòsfor, continuen augmentant respecte de l'any 2014, quan ja se n'apuntava un cert augment. La qualitat del bosc de ribera es manté estable, no millora ni empitjora, a bona part dels punts. Destaquen dos trams, els rius Mader i Guirri, on l'Ajuntament de Vic hi fa actuacions de restauració de la vegetació de ribera, que han millorat de manera substancial la seva qualitat en els darrers anys. És important de mantenir i augmentar aquestes actuacions que ajuden a millorar el bosc de ribera, però també poden actuar com a filtre de contaminants procedents dels camps de conreu i així millorar-ne la qualitat de l'aigua. L'any 2015, la qualitat biològica és bona o molt bona a la majoria dels punts estudiants dels principals afluents del riu Ter i el seu curs principal. Això no obstant, els trams baixos i mitjans dels rius Guirri, Mader i Rimentol mostren una qualitat biològica mediocre o dolenta. El riu Ter, aigua avall de Manlleu, a l'estiu, també obté una qualitat mediocre a causa d'uns hàbitats poc heterogenis i aigües amb signes de contaminació i eutrofització evidents, possiblement conseqüència de problemes procedents de la xarxa de clavegueram i col·lectors, que es veuen agrejats en períodes de sequera. Tot i això, com ja es venia exposant en els darrers anys, no hi ha hagut cap punt on la qualitat biològica sigui molt dolenta, de manera que el conjunt de rius d'Osona encara es mantenen, en general i des de fa uns anys, en una qualitat biològica bona. El seguiment de 2015 s'ha dut a terme amb el suport dels ajuntaments de Vic i Manlleu i amb la col·laboració del Laboratori de Depuradores d'Osona SL a l'EDAR de Vic. El proper diumenge 7 de febrer es commemora el centenari de la mort del venerable Josep Torres i Bages, que fou bisbe de Vic. Conegut com el patriarca espiritual de Catalunya i autor prolífic de llibres, va escriure pastorals i publicacions amb un prestigi que ultrapassa la diòcesi vigatana, amb una enorme influència entre els intel·lectuals i polítics de l'època i durant tot el segle XX. Va néixer el 12 de setembre de 1846 a Les Cabanyes, a 3 quilòmetres de Vilafranca del Penedès. Estudià filosofia i lletres i es doctorà en dret civil i canònic a Barcelona i es traslladà a Vic, on s'impregnà de la teologia de Sant Tomàs d'Aquino. Va ser ordenat sacerdot a Girona el 23 de desembre de 1871. Va ser confessor del seminari de les monges de Valldonzella, conciliar del cercle artístic de Sant Lluc i de la Unió Catalanista, fundador de la Lliga Espiritual de la Mare de Déu de Montserrat, president el 1882 de la comissió encarregada de redactar les bases de Manresa, membre de la Reial Acadèmica de Belles Arts de Sant Jordi i de la Reial Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona. Va defensar la presència vivificant de l'Església en la societat catalana amb la seva obra La tradició catalana, datada de 1892, donant la visió que tenia sobre la importància de l'Església en la constitució i continuïtat del nostre país. Fou el màxim exponent del catalanisme d'arrel cristiana. Com a bisbe de Vic, el 8 d'octubre de 1899 fou ordenat bisbe a Montserrat i prengué possessió com a bisbe de Vic el 14 del mateix mes. Encarregà al pintor Josep Maria Sert, a qui havia tractat entre altres artistes a Barcelona, la decoració dels blancs murs de la catedral. Va visitar tres vegades totes les parròquies de la diòcesi. Va viatjar a Roma i es va entrevistar amb els papes Lleó XVIII i Pius X. Fou un gran seguidor d'aquest darrer. La seva carta pastoral Dios y el César, entre moltes altres que va escriure, va tenir gran ressonància. Va morir el 7 de febrer de 1916. A causa del centenari de la mort del bisbe Torres i Bages, es commemoren diferents activitats i actes, com per exemple aquest diumenge 7 de febrer a 11:45 del migdia, que realitza una missa a la catedral de Vic commemorativa del centenari de Torres i Bages. També realitzarà una exposició biogràfica i bibliogràfica de Torres i Bages durant el mes de març a Vic i a Manresa i a l'abril a Igualada. S'ha editat també un llibre divulgatiu sobre la vida del bisbe Torres i Bages, recollint fragments i pensaments de la seva obra per tal de mostrar la influència d'aquest prelat en el seu moment i en l'actualitat. Es titula Torres i Bages, home d'eternitat, i se'n farà la presentació pròximament. Hi ha col·laborat Valentí Miserac, Marta Crispí, Norbert Miracle, Miquel Bordes, Valentí Serra de Manresa, Ramon Corts, Jordi Boigues, Xavier Baró, Maria Bàrbara Marchi i Magdalena Bosch. El dilluns 11 d'abril es fa una jornada sacerdotal de tot el clergat de Catalunya a la catedral de Sant Pere de Vic, convocada per l'Episcopat de Catalunya. La presidirà el cardenal Beniamino Estela, prefecte de la Congregació per al Clergat. Sempre estem motivats perquè sempre hi pot haver una... Cesc Poch, secretari general d'UGT Osona, ha estat nomenat aquest migdia de dimarts nou director general de l'Agència Catalana de la Joventut, adscrita a la Direcció General de Joventut de la Generalitat.
El terrassenc i ara habitant del Lluçanès ja va formar part de les llistes de Junts pel Sí a les passades eleccions del 27S en representació d'Esquerra Republicana, concurrent com a número 54 de la llista per Barcelona. Poc ha explicat a Osona.com que presentarà en els propers dies la renúncia al càrrec de secretari general d'UGT Osona, que ocupa des de l'any 2000. El nou director general de Joventut es desvincularà totalment de la secció comarcal d'UGT, tot i que seguirà lligat al sindicat des d'una perspectiva nacional. Des del mateix mitjà, Poc ha desitjat molta sort al seu successor, que hores d'ara encara no està determinat. Tot i que la seva posició a les llistes no va permetre que fos escollit com a diputat, el nou govern de Transició Nacional ha volgut comptar amb la seva expertesa per confiar-li la direcció d'una àrea dedicada directament al servei als joves. L'agència es responsabilitza de prestar serveis a la joventut, executar programes d'interès per la joventut i gestionar els serveis que l'administració de la Generalitat desplegui en aquesta matèria, a més d'assessorar els ens locals en polítiques de joventut. Així doncs, Cesc Poc serà el substitut d'Antoni Reig. Poc va néixer a Terrassa l'any 1970 i és llicenciat en Filosofia i Lletres per la Universitat Autònoma de Barcelona i en Història per la UNED. Secretari general de l'UGT Osona, entre 1997 i 2000 va ser coordinador nacional de l'Avalot de Joves de l'UGT, organització de la qual va ser fundador. En l'àmbit associatiu juvenil ha estat vinculat a l'escoltisme com a cap d'agrupament de l'AE Pau Casals de Terrassa, responsable pedagògic de la demarcació Vallès-Maresme i en els equips generals de Minyons Escoltes i Guies de Catalunya. Des de 2014, a més, és president de la colla castellera Els Minyons de Terrassa, entitat de la qual és membre des de 1991. Una cosa justament que tenim poc introduïda a la nostra... La col·laboració de la Fundació del Futbol Club Barcelona i l'Agència Catalana de Consum segueix facilitant jornades com la de dissabte 31 de gener a la plaça Harry Walker de Nou Barris, a Barcelona. Es tracta d'una nova exhibició al carrer del Festival Futbol Net, una festa itinerant amb parades i minicamps de jocs per difondre els valors com els hàbits saludables, el joc net, l'empatia, el treball en equip o l'autocontrol. És una campanya de la Fundació del Futbol Club Barcelona que el que pretén és transmetre els valors al voltant del que és el joc, no? Fomentar que els nens aprenguin el valor de l'esforç, del respecte, de la humilitat, de la sana ambició, treballant sempre en equip per aconseguir amb això doncs, veure que els resultats del futbol tenen una cosa més enllà que no només el resultat del marcador. A l'esplanada de la plaça Harry Walker, presidida per una enorme pèrgola de la qual brolla aigua des de l'altura, els joves de fins a 16 anys, als quals fonamentalment va adreçat el programa, podien gaudir del joc, dels vídeos en pantalla gegants, de la música, però també es podien fotografiar amb les tres copes més emblemàtiques aconseguides pel Barça, les del triplet, o acolorir amb esprais de colors les siluetes de jugadors com Neymar o Messi a través d'un taller de grafitis pel qual es va formar una enorme cua. L'objectiu de Futbol Net és, a través d'accions com la fira, apropar els valors de la Fundació del Futbol Club Barcelona als infants. Nosaltres al Futbol Net el treballem en comunitats escolars fonamentalment i puntualment fem aquest tipus d'accions que el que pretenen és obrir el Futbol Net a la comunitat i per tant que moltíssima més gent, molts més nens, es puguin beneficiar, diguem, de tot el programa. No? En el mateix recinte i paral·lelament a les activitats relacionades amb el futbol, aquells que ho desitjaven entraven a l'estand de l'Agència Catalana de Consum i podien participar en tallers pràctics com ara el dedicat a com controlar el seu pressupost. L'Agència Catalana de Consum comparteix plenament els valors dels hàbits saludables i l'autocontrol, per exemple, del Futbol Net. Valors, doncs, de responsabilitat, de solidaritat, d'orgull de la feina ben feta, del tema, doncs, de treball en equip. Tots aquests valors són valors que nosaltres intentem transmetre també des de l'Escola de Consum de Catalunya. Tot el tema del consum responsable, consum sostenible, reflexiu, amb criteri, per tant, hi ha una conjunció de formar en els petits, en els adolescents, en els joves, de cara al futur. L'Agència Catalana de Consum no podia trobar millor aliat per difondre el seu missatge que una marca d'èxit universal a través de la seva fundació, el Futbol Club Barcelona. Això permet amplificar els consells i les recomanacions als usuaris consumidors, que som tots. Ens permet, del bracet de Futbol Net, arribar a tota una quantitat de joves i d'adolescents, de nois i de noies, que no hi arribaríem. I a la vegada nosaltres podem transmetre amb un àmbit doncs, més lúdic,
més d'esport, que per tant hi ha una predisposició a aprendre, podem nosaltres transmetre aquests valors a través dels tallers que nosaltres els vam fer. Els tallers que s'han proposat en aquest cas fan referència a com controlar el pressupost dels joves i per això treballaven amb unes fitxes i feixos de bitllets d'euros, evidentment de mentida. El taller que estem fent ara és un taller de com controlar el teu pressupost. Doncs, de saber doncs, els diners a la butxaca, com els administres, el valor dels diners, el valor de les decisions de consum que fas, que han de ser decisions doncs, amb criteri, no compulsives. El programa Futbol Net utilitza el futbol com a eina per fomentar valors entre els joves a través d'una innovadora metodologia pedagògica. En el cas d'aquesta temporada es va presentar el Futbol Net i Diversitat, que és un programa basat en la metodologia Futbol Net, adreçada a infants i joves amb discapacitat intel·lectual, física i autisme. La clau per a Futbol Net és el diàleg. A través d'aquesta eina, els jugadors i jugadores no només entren en una relació de respecte i enteniment mutu, sinó que també adquireixen confiança en si mateixos i sentit de responsabilitat. El projecte s'aplica a diverses localitats catalanes en col·laboració amb institucions i permet treballar en diferents barris amb diverses metodologies d'intervenció segons entorns i destinataris. Els beneficiaris del projecte són grups d'infants i joves d'entre 10 i 16 anys, seleccionats per les entitats del territori que col·laboren en la implementació. El govern de la Generalitat ha nomenat aquest dimarts al migdia Antoni Reig, nascut a Taradell en 1971, nou director del Consell Català de l'Esport. En la passada legislatura, des de 2011 fins a l'actualitat, l'osonenc ja va ser director general de Joventut, així com president de l'Agència Catalana de Joventut. Reig és diplomat en informàtica de gestió i participant del programa Vicenç Vives de Lideratges i Compromís Cívic de SADE i Programa de Desenvolupament Directiu, Lideratge, Treball en Equip i Cultura Organitzativa. Abans d'entrar en els òrgans del govern català, va treballar al Departament de Tecnologia de la Informació de Proquímia S.A. També ha fet de consultor de SAP, d'analista i programador web. En l'àmbit associatiu va ser membre de la Junta Nacional d'Òmnium Cultural i vicepresident de la Junta d'Òmnium Osona. També va ser president del Consell Nacional de la Joventut de Catalunya entre el 2006 i 2007.